Vale, buen día. La rueda de prensa, el motivo de la rueda de prensa es presentaros al director del Betania 2011. Como sabeu, es una quasi una costum el que se anomenen el director a la comisaría y bueno, pues tienen todo el test del món para prepararla y pues, yo creo que Betanias donen fe de que tenim temps suficient per a preparar un Betania perquè hi ha unes obres que jo m'atreviria a tenir aquí obres mestres. Jo crec que és Betanias d'estabilitat i també de la literatura anterior a l'ús. Jo crec que valen la pena que han sigut unes obres fetes amb molt d'esmero, amb molta professionalitat, amb molt de rigor i que bueno, pues, tot han sigut crítiques positives per part de la gent. El d'enguany jo crec que a la vista està estat un Betania magnífic i la veritat és que els directors de Betania que se proposen per a 2011, i Antoni Montoya i Manolo García, pues, van a tindre el vistó molt alt. Jo espero la seva, el seu currículum, de tot sol gent, la seva professionalitat, el seu defecte, pues, que passen a prova sense cap dificultat, que segur que ho faran, segur que ho faran un bon metall. Jo confio totalment en ells, li vaig comentar a l'alcalde, l'alcalde està absolutament d'acord, com vos dirà de tot moment, i marxa l'obra. Espero que feu Betania d'acord a les vostres possibilitats, que són moltes. Una cosa que vos deixen. Bon dia. La primera cosa que hem de dir és que ara ja comencem a ficar una mica nerviosos perquè és una immensa alegria dirigir amb el meu amic Manuel el Betania 2011. Només tenim que ara de moment paraules d'agraïment per a la regidoria de cultura representada per Víctor Temades i per a l'alcalde Mariano Belpré i per a tot l'equip de govern de l'Ajuntament de Novelda que ha confiat en la nostra manera de fer les coses per a intentar fer un bon Betania per a 2011, volem que siga un Betania que intente fer un homenatge al nostre poble, com sempre es fa, i intentarem fer un Betania que agrade a molta gent. De moment és l'única cosa que podem dir i per això posarem tota la nostra il·lusió en estos 12 mesos que encara queden per poder-lo presentar. Simplement tenim paraules d'agraïment i que tenim moltes ganes de posar-nos a l'obra des de avui mateix, clar. Jo, per la meva part, agraïm a Víctor que hagi pensat en nosaltres i a Mariano, que ja donen la seva conformitat, i a Joan Antoni també donarem les gràcies perquè una vegada més col·laborarem en un projecte comú, cosa que venim fent des de fa molt de temps en altres tipus d'activitats en la nostra vida. I això també em dona certa tranquil·litat perquè la responsabilitat compartida sempre pesa una miqueta més. Encara que, com ha dit Víctor, n'hi ha per davant una feina feta en els últims anys en el Betania que ens posa un llistó molt alt i esperem ser dignes de la confiança que ens atorguen i que també dignes que fem un Betania digne que la gent que el veja, que la gent que el compre estigui d'alguna manera satisfeta en aquest treball. I res més, però no ho faci. Després tinc alguna pregunta. Moltíssimes gràcies per acceptar aquesta responsabilitat, perquè és una revista de festes, però no deixa de ser una responsabilitat, no? I perquè, a més, el Betania no és un guió de festes, que també té la seva programació, òbviament, de les moltes festes, però és molt més que una revista i en aquest aspecte, quan se va crear la revista, l'objectiu era eminentment una aportació cultural, patrimonial, històrica, del que representa per la Novelda, no? I a més també per un tema lligat directament amb el que és el tema de les festes. Bueno, jo sé que Toni i a Manuel, fa molts anys que ja ens coneixem, ells han col·laborat en moltes ocasions en qüestions vinculades a la cultura del poble de Novelda i bueno, jo crec que això ens dona un plus, no? I a nosaltres una tranquil·litat de pensar que estem convençuts que van a fer un bon treball.
de que jo vaig ser un dels que crec que al voltant del 97 o del 98, quan jo era consellal de festes i estava la Luis Gómez d'alcalde, jo li dia, director de Guilombrados, i jo recordo que se nombraven el director, febrer o març, i en tres mesos, jo crec que un milagre va guardar la revista, perquè això és molt difícil, no? La revista de Betania té molta faena i té molta gent que participa, que col·labora, molt que vore, molt que triar, molt que seleccionar, i en definitiva dirigir, no? I per tant jo recordo es queixis que me parlaven els directors que vaig nombrar, no? Una altra qüestió important crec que és en una època en la que Betània pues, quasi se feia des de l'Ajuntament, no? O sea, partia, i jo crec que el bo és que Betània pues, se falla des de gent pues, que sense ningú càrrec institucional, des de la visió que té el poble de la festa de la banda, però jo crec que també és important, no? Que se tinga aquesta autonomia a l'hora de fer les revistes de festes. I, bueno, poc més, simplement, a més d'agrair que hagin acceptat l'anomenament, doncs dir-los que aquí ens tenen a la seva disposició per a aquelles qüestions, òbviament, pues, que tenen que veure en l'Ajuntament de Navarra, material, informació, història, i, bueno, i qualsevol aspecte que demanem que el Benavia sigui un nou màxim, no? I llavors també, doncs, com són famílies de Navarra, tindran molt que aportar també des del punt de vista de lo que és el poble, no? O sigui, un pare és un dona molt conegut, Manuel García Terol, el pare de Magó, pues, no ha vingut tornant a la festa tota la vida, i entonces, per tant, jo crec que tenim ahí garantida una aportació més allà del que representa la revista purament de festa, no? Per tant, jo crec que estem molt contents i molt satisfets, i, bueno, i com molt bé s'ha dit aquí, pues ja és el moment de començar a treballar en la revista, perquè ja el dissabte va ser el prego i ara pues, començar a haver activitats permanents i per tant, pues, qualsevol aportació que s'ha fet des del 2010 serà fonamental i decisiva per a la Betània del 2011 i per més, en nom de la corporació municipal i en nom de l'equip de govern i en nom de l'Eixa, pues, moltíssimes gràcies, enhorabona i a treballar.